Un recobriment desmuntable. Aquesta és la solució que l'equip de govern a l'Ajuntament d'Olot proposa pels problemes al terra de la plaça del Mig, no només per aquest hivern, sinó pels propers anys. Així ho ha assegurat el regidor de Serveis Urbans de l'Ajuntament d'Olot, Aniol Sellabona. A finals d'octubre es tornarà a instal·lar la catifa de goma per evitar relliscades, amb la novetat que aquest any, en lloc de cobrir una superfície de 150 metres quadrats, en cobrirà 250, en una decisió consensuada, segons Sellabona, amb els veïns i propietaris de la plaça. La mesura inclou un reforç o una part no visible de l'instal·lació. És important, tot i que és una cosa que no es veurà a simple vista, és una millora molt important de l'estructura metàl·lica que subjecta tota aquesta estructura. L'any passat vam detectar que necessitàvem reforçar-la, que amb el pas de la gent al pendent de la plaça es produïa un petit lliscament de les peces i això provocava alguna arruga que podia fer alguna, o provocar alguna ensopegada, això ho volem evitar. La mesura té un cost de 10.500 euros i es pren aquesta decisió donat que no han trobat una proposta concreta de millora després d'haver realitzat diversos estudis. I a dia d'avui no hi ha ningú que ens hagi donat garanties o les suficients garanties per afrontar el que seria una substitució de paviment, per exemple, que ens obligaria a retirar tot el paviment actual i fer una nova solució. La mesura inclourà mesures estètiques com la col·locació de jardineres.